Moltes gràcies. Primer de tot, a Compromís ens agradaria recordar el que aporta Vila-real a les arques de la Diputació, que són ni més ni menys que 8 milions d'euros, però rep només 180.000, tot i que enguany s'ha triplicat la inversió. És a dir, dels 160 euros que posem per habitant els veïns i veïnes de Vila-real, cadascun de nosaltres, vostès, els veïns i veïnes que ens veien des de casa, inclús jo mateix, doncs només rebem 3,6 euros. No obstant això, actualment vivim un moment històric pel que fa als plans d'ocupació i, com podem veure, no és ni pels senyors Ciutadans ni tampoc pels senyors del PP. És gràcies a les conselleries on Compromís està al capdavant, com són Economia, amb Rafa Climent i la directora general Mari Parra, o Polítiques Inclusives amb Alberto Ibáñez. Gràcies a ells i al treball que fem des de la regidoria d'Economia, des de l'Ajuntament de Vila-real, ja són més de 2,5 milions d'euros que han aplegat a més de 250 famílies de Vila-real. Unes ajudes no només a joves, com així s'ha dit, sinó a tots els col·lectius considerats vulnerables per el Servef, joves, majors de 45 anys, dones, aturats de llarga durada o persones amb discapacitat. Des de Compromís sempre diem que per a nosaltres el primer són les persones i no ho diem només de paraula com fan altres, sinó que ho demostrem amb fets. Les darreres ajudes que hem activat gràcies a la Generalitat són l'escola taller amb 600.000 euros, el programa Avalem Joves amb 1,2 milions o els itineraris d'inserció sociolaboral per a col·lectius en risc d'exclusió social amb 150.000 euros. La darrera ajuda de l'entitat provincial ha sigut el Pla d'Ocupació de la Diputació amb 11.000 euros. Actualment, l'Ajuntament de Vila-real inverteix en formació per al programa Avalem Joves 6.000 euros dels recursos propis de la regidoria d'Economia, a banda dels que derivem també de la formació que tenim ja concertada a través d'altres convenis amb la Cambra de Comerç, el Pacte de la Ceràmica, el CEI o Efecte Vila-real. Però la qüestió ja no és comparar aquests diners amb el que ens aporta la Diputació, sinó el que invertim l'Ajuntament de Vila-real en complementar aquests plans d'ocupació. En total podem aplegar al mig milió d'euros i conste que no ens queixem, perquè gràcies a això ens permet multiplicar per 5 les ajudes que oferim. Però sí que podem demanar que es faci com en altres diputacions on col·laboren més estretament els ajuntaments i on, per exemple, els companys de Compromís, la vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigó, i el conseller d'Educació, Vicent Marsà, han presentat un pla municipal de manteniment de col·legis en què la Diputació de València ha posat ni més ni menys que 7 milions d'euros. I sobretot, el que Compromís per Vila-real volem aprofitar per a demanar avui ja no és només major col·laboració en els plans de formació o en les ajudes entre administracions, sinó directament que la Diputació de Castelló ens aporte més recursos en la lluita contra la desocupació. Moltes gràcies.